En el silenci obscur d'unes parpelles closes que tanquen l'univers en el meu esperit, la música s'enlaira. Talment, en l'alta nit, puja fins als estells el perfum de les roses. Ella, divina música, en el meu cor petit fa cabre l'infinit, trencades les rescloses i se m'emporta lluny dels nombres i les coses més enllà del desig, quasi fins a l'oblit, com les algues que avancen en el pit de les ones, entre el bleix de les aigües rítmiques i pregones, jo vaig música endins, voluptuosament. I mentre el món es perd adormit a la platja, jo somnio perdut en l'estreta salvatge dels llavis de l'escuma i els braços del vent.